Cibio.es destapa avui l'escàndol dels preus que es van arribar a pagar per aquest material, preus desmesurats i sense control que durant l'estat d'alarma van pagar moltes administracions espanyoles amb contractes d'emergència pel material sanitari que calia importar. Uns contractes, en molts casos, difícils d'explicar. I un informe que exposa el negoci milionari que van fer algunes empreses intermediàries, però també qüestiona els contractes públics que el van fer possible. Per exemple, parlem que es va pagar per una mateixa mascareta importada de la Xina des de 25 cèntims a 8 euros, segons quin intermediari la portés i quina administració la comprés. El gel hidroalcohòlic es va arribar a pagar a 40 euros al litre i el mateix Ministeri de Sanitat va arribar a pagar a una empresa intermediària 21 euros i mig per un test d'antígens que va sortir defectuós. Són només algunes de les xifres d'aquest reportatge que publica avui Cibio i que ha elaborat Eva Belmonte, que ens atén ara mateix. Eva Belmonte, bon dia. Bon dia. I gràcies per acompanyar-nos. Què explica aquest autèntic desgavell, aquest descontrol a l'hora de comprar en un moment tan sensible com aquell primer estat d'alarma en què els preus es podien arribar a multiplicar per xifres exagerades? Bueno, va ser una mica la manca d'estoc. Al final calia comprar mascaretes, calia comprar guants, estàvem una mica tots desesperats i és normal que llavors pugin els preus. Però també va haver-hi una mica d'empreses molt aprofitant-se d'aquesta situació, no? Intentant empreses que tenien un col·lega o un soci a Xina i llavors van decidir pujar els preus tot el que podien, no? I hem trobat autèntiques burrades com, no sé si sabeu aquest bastonet que es fica al nas per fer la prova PCR i va arribar a pagar 6 euros. 6 euros per un bastonet. Per un bastonet. O sigui, és una autèntica burrada. Com eren aquelles negociacions en què, òbviament, el que no hi havia era temps, per tant, havien de ser molt urgents i el material es demanava amb la màxima rapidesa. Com eren aquestes negociacions i, sobretot, quants intermediaris podia arribar-hi a haver entre l'administració que volia comprar i l'empresa que ho tenia, que moltes vegades estava ubicada a milers de quilòmetres, sobretot a la Xina? Al final no sabem quants n'hi ha, perquè tenim molt poca informació. Sí que sabem que gairebé sempre hi havia intermediaris, perquè les empreses que hem descobert que han rebut les majors quantitats en contractes d'emergència el 2020 no són empreses que fabriquin o que es dediquin a material sanitari. Són empreses que es dedicaven a una altra cosa totalment. I llavors el que van fer és aprofitar aquest moment per posar-se una mica enmig. Però el problema principal que tenim amb aquests contractes és que els contractes d'emergència permeten fer una cosa que va ser molt útil i que està molt bé, que és que tu pots comprar alguna cosa directament sense fer paperassa, sense fer res. Però després has d'explicar-ho, has de justificar per què ho has fet així, per què has triat aquesta empresa i no una altra i per què has pagat aquest preu. I aquest és el problema que tenim ara, que hem passat un any de pandèmia i encara hi ha molts contractes que no s'han publicat i d'altres que se publiquen quatre dades i no sabem exactament què ha passat allà. Hi ha una manca de transparència molt important. Van ser totes les administracions les que van recórrer aquests contractes d'emergència per no haver de fer el que dius tu, per no haver de fer un concurs públic, licitar, etcètera, etcètera, per poder escurçar els temps? Totes les que necessitaven material sanitari ho van fer servir. I això està bé, el problema no és això, el problema és que es va negociar de forma molt diferent, no va haver-hi coordinació per poder dir, ostres, si estem tots pagant aquest test a no sé quan, o això, intentem fer una compra més gran, o intentem fer-ho, però fins i tot dins de Catalunya. O sigui, hi havia entitats públiques que compraven per la seva banda, mentre la Generalitat comprava per una altra, ajuntaments compraven per una altra, i això, clar, quan compres en quantitats més petites, i a vegades perquè no tens els coneixements per poder negociar, perquè no saps què està pagant l'altra gent, al final fa que facis una mica el panoli i acabis pagant uns preus desorbitats. Qui van ser els principals beneficiaris d'aquests contractes d'emergència? Vosaltres parleu sobretot de quatre empreses que es van endur la part més gran d'aquests guanys, oi? Si són quatre empreses, hi ha una que sí que es dedicava a productes sanitaris, que a més es nota la diferència perquè és una empresa que va rebre molts contractes de moltes administracions públiques. Llavors es nota que és una empresa, diguem-ne, natural, que estava al mercat de forma natural perquè es dedicava a això i va vendre molt a molta gent i està molt bé. Però les altres empreses, n'hi ha una de Xina i d'altres que van ser intermediàries, el que van fer és posar-se enmig en un moment en què
encara que no es dediquessin a això, que es dediquessin a una altra cosa, i es van aprofitar d'aquell moment. Sobretot al moment més al març i a l'abril, que va ser quan era més caos tot. No? Uh-huh. Llavors, aquestes quatre empreses es van rebre pues, com el 10% de tots els diners que es van repartir per contractes d'emergència l'any passat, uh-huh. que és moltíssims diners, perquè al final es van repartir 6.445 milions, que és molts diners, la majoria pues, en mascaretes, en material de protecció, però també es van colar altres contractes que pues, igual no eren tan d'emergència. 6.445 milions entre totes les administracions en aquests contractes d'emergència, això és el que desvaleu avui a Cibioponés, i deies que d'una bona part de la majoria d'aquests contractes no se n'han sabut els detalls, que no passat un any no hi ha hagut la transparència deguda. De quina quantitat estaríem parlant? És a dir, d'aquests 6.400 milions, quan sabem a quin lloc han anat a parar i quants no? El problema és que, si no s'han publicat encara, que és el que està passant, no sabem si s'ha repartit aquest diner. O sigui, aquests 6.400... Podria ser que la xifra fos superior, Eva. Clar, aquests 6.445 són els que coneixem. Uh-huh. Els que s'han publicat al portal de contractació de l'Estat o a les plataformes autonòmiques de contractació. El problema és que sabem, per les dades, i això també anirem més a fons demà amb la tercera i última ronda d'aquesta investigació, sabem que es publiquen molt tard, que hi havia contractes que es assignaven al març i es publicaven al desembre, per exemple. Llavors, sabem, nosaltres hem fet aquesta investigació amb el que s'ha publicat, però el que no podem saber és què no s'ha publicat. Uh-huh. I fins a on va arribar, o sigui, la xifra segur és més alta, segur, això ho tenim claríssim per la tardança dels contractes que sí que s'han publicat, i a més dels que sí que s'han publicat tenim molt, molt poca informació. O sigui, a vegades fins i tot ni tan sols hi havia el preu unitari. Era com, hem gastat, posat 100.000 euros en mascaretes, ja, però quantes has comprat? Uh-huh. O sigui, això no ho hem trobat. La base de dades que publiquem avui de preus unitaris, de com es van comprar mascaretes o aquests bastonets o el que sigui, és només sobre els que tenim informació. Segurament estem parlant més d'organismes que han estat més transparents perquè podem accedir a la informació uh-huh. i menys dels que encara no han publicat o han publicat malament. I sobretot heu pogut investigar el que fa el preu que s'ha pagat per alguns d'aquests productes, però després, ho explicàvem abans, hi va haver un cas d'una partida que va comprar el Ministeri de Sanitat que quan va arribar aquí uns testos eren defectuosos. En aquest sentit, hi ha hagut després alguna investigació o s'han pagat els diners i ja s'han donat per perduts? El que va dir l'empresa llavors és que ho havien tornat a l'expedient de contractació que es publica de manera pública, i això no consta, uh-huh. no està inclòs. O sigui, no sabem i si ho han retornat o haurien de publicar. O sigui, no sabem si ho han retornat, si és veritat el que va dir la companyia, perquè l'expedient de contractació no es va incloure aquesta modificació, que s'ha d'incloure per llei. O sigui, està molt bé que es faci servir la contractació d'emergència perquè tu pots contractar immediatament, però després has de publicar la informació, encara que sigui més tard. I això és el que està havent més problemes ara mateix. Uh-huh. Això ens està explicant Eva Belmonte de Cibio. La coneixeran els que siguin usuaris habituals de Twitter perquè té el perfil de El Boe Nuestro de cada dia. I allà cada dia fas la repassada del Boe. Del Boe d'avui no sé si has tingut temps de mirar-te'l, Eva, i si hi ha alguna novetat destacada. Ho he hagut de fer molt ràpid, però sí, avui s'han publicat indults a una cofradia de Màlaga, encara que no hi ha Setmana Santa, i que l'any passat al final no es van donar indults, aquest any s'han donat indults, per ara, que sapiguem, a una cofradia. I és d'aquestes decisions que es publiquen al butlletí, però que ahir, quan es va fer la roda de premsa després del Consell de Ministres i es va publicar el resum de les decisions que s'havien pres, no està enlloc. És d'aquestes decisions que no s'anuncien, però que després... Pues, El Boe, todo lo ve. I la Eva Belmonte tot ho veu. Eva, gràcies per acompanyar-nos avui, per explicar-nos també aquesta investigació que heu fet a través de Cibio. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé amb tots els detalls d'aquests contractes d'emergència que, òbviament, estan per situacions com la que va passar fa un any, quan es va activar aquest estat d'alarma, quan no hi havia temps per fer tots els processos legals, però l'exigència de transparència hi ha de ser sempre.